Per submergir-se al món dels tallers, cal començar degustant un tast gastronòmic inspirat en els versos del poeta valencià. Les garraet o l'orxata no poden faltar al menú. I mentre es gaudeix de les postres, les veus i la guitarra de Francesc Canyó i Borja Penalba omplen la sala, calant en tots i cadascun dels assistents que han exhaurit les entrades per no perdre's l'espectacle. Un espectacle a partir de la nostra visió de com entenem el Francesc i jo el món de les tallers, que és molt, molt gran i abarca molts, molts àmbits diferents i una miqueta de tot, un espectacle dinàmic. On vas quan hi ha l'infant? No vol jugar perquè el carrer vessa de sang i ets tu qui l'omples. Els tallers de mà en mà pretenia ser una de les cites indispensables de la primera mostra de poesia de Cardedeu i l'espectacle va estar a l'alçada de les expectatives. Els tallers va retornar per satisfer, un tallers viscut des del més profund dels dos artistes que l'interpretaven. He deixat que diguin de mi el que vulguin. Si volen realista o surrealista. Perquè ens cal fer moltes coses encara. I les hem de fer entre tots. O ens mataran com unes rates. És passió per la vida. És alegria, és intensitat, és sexe, és el plaer. Parla de la mort des de moltes maneres, des de la manera més trista, de la manera més divertida, sarcàstica. El proper acte del PAM serà l'Slam PAM, una competició de recitació que comptarà amb la participació activa del públic.